dies i vam poder descarregar-lo, ja va ser el súmmum. No? Va haver-hi un punt d'inflexió total en el sentit que vam començar a dominar molt més, molta més gent preparada per fer el pilar a nivell de mans, poder assajar soques amb molta gent als assajos i ja va ser vam dominar molt més el que era el pilar. Sí, avui ens guanyaran els canàpies a l'actuació, però a la farra tornarem a guanyar de pallissa també. Què tal la gent, com la veu? La gent està mirant els Arreplegators tothom, tio. No sé, es veu el suc amb una rialla així com dient quina festota que farem.